Faltaven 3 segons perquè Televisió de Catalunya mostrés el seu primer sondeig quan els nervis van provocar el silenci. El Tarambana, gran expectació seguint els resultats de la nit electoral. Tot i alguns crits inicials, la majoria dels espectadors va preferir abstenir-se de valoracions i celebracions precipitades. La nit avançava amb declaracions dels membres de les diferents alternatives polítiques, connexions amb seus dels partits, però sobretot amb l'escrutini de les votacions. Alguns van romandre en silenci en el transcurs de la nit i d'altres feien conversa opinant sobre l'evolució del repartiment de vots i escons. Donc una valoració molt bona, primer de tot pels ciutadans, haver pogut anar a votar amb un tant per cent molt elevat, el qual podem fer rècords de l'estat espanyol inclús, i bueno, crec que el resultat pot ser un o pot ser l'altre, però la festa de democràcia s'ha de fer i és el que volíem fer. Hem pogut votar i crec que ha sortit una majoria dels escons independentistes, encara que a Espanya ho vendran en una altra forma. Sí, demà es diu que la Catalunya vol ser independent i es vota, el 72% dels escons votaran que sí. I si els 50 o els que hi quedin, ho estem guanyant per, 20 escons. Vull dir, Espanya que digui el que vulgui. Bé, veig que són uns resultats bons per la, pel conjunt de, dels votants que volen la independència de Catalunya. La CUP ha triplicat els vots que tenien a l'anterior legislatura. Per tant, veig que el vot independentista ha canviat, ha creat potser una via més alternativa, anticapitalista, llavors trobo que també per aquesta part ho trobo bé, i bueno, som en majoria absoluta en el Parlament, amb, crec que ara són 72, llavors trobo que és un marge prou ample com per començar a que negocin entre ells per veure com ho fan per portar-nos a la independència. I la mateixa imatge també la seguien atentament des de la plaça Sant Corneli, aquest sentint la nit freda i entaulats amb motiu d'un sopar popular. Els sentiments, tot i així, els mateixos. Dubtes, reaccions contingudes, però també somriures i satisfacció. Satisfacció pels resultats obtinguts i, sobretot, per la jornada electoral que acabaven de viure. Uns comicis històrics que alguns enllestien en aquest punt de Cardedeu.